Oh, Déu carnal, de la complaença a Balador. No avalador, de presentar un aval al banc. Balador de que ho fa valdre. Balador. Ni balador com una cabra. No, balador, No tornis a començar. No. Oh, Dionís! Oh, Déu carnal! De la complaença a Balador. Tens tard, Joan? No, gens. Ja em farà el dinar, Jo li dic Joan perquè es diu Pere Tàpies. Al compàs del ritual, fes-nos xatonaires d'honor. Ara vostè, doneu-me. Oh, Diu... Ah, no, Dionís és primer. Doneu-nos massa i morter, que seguint el receptari, amb traça i gràcia us farem un xató reglamentari. Xatonarem vostè. I aixatonarem la bota, Sí. no la bota de la sabata, la bota de la bota. La d'aquí. La venir d'anar a votar. Això ja ho farem el dia 25. No vull fer propaganda, però aneu a votar. Sí, clar. I aixatonarem, oh, Dionís! I aixatonarem la bota perquè tasteu el xarop, omplirem a vessar la copa, l'omplirem fins dalt de tot. Molt bé, un fort aplaudiment per aquesta fenòmena. De moment anem bé, de moment anem bé. Ara dic jo, responc jo. Jo m'havia pres el teu tros. El meu tros. Dic un tros. Va, digue'l tu, va. Dic jo, senyores i senyors, el ser petició notòria i Dionís el rei ho vol, ara farem la cerimònia tot seguint un protocol. Aquí el tenim. Vinga, mullareu la llesca primer, mullareu la llesca primer, la llesca primer a la salsa coralina que trobareu al morter, que és salsa vilanovina. Vinga, glop aquí. Vinga, glop aquí. Aquí, glop, ja? Vinga. Ja vas, perfecte. I ara agafeu la copa. Agafa la copa, Toni. I el tercer glop serà la prova del vostre compromís total, que està plovent, que us lligarà la capital del xató, que és Vilanova, a poc a poc. Ara n'has de fer 3, Toni, tu també. 3 glops. Ara hem anat comptant, No imitis el rei. No sabia que el rei fos vilanoví. Oh, amin. 3 glops. Ja, un primer un, un. Val? Val? Un. Un. Vinga! Ara que ve! Un altre. Us estimo. Ara un altre. Anem pel 2? 2. Ui. Això és cada vegada està millor. Podem anar picant xatons? Anem picant perquè si no, mal assumpte. Sí. Ja fa molt. Quan vulgueu anem pel tercer. No hi ha pressa. Ha parat de ploure ja, ha parat. Teniu pressa? No hi ha la Teresa, ja? No hi ha la Teresa? Vinga, va. Vinga. Ara el tercer. 3. Escolteu-me, que n'han fet 3. Segur que n'han fet 3? Doncs ja són xatonaies d'honor.
Un davantal. Ens pregunten si volem dir alguna cosa. Bé, nosaltres que som persones de poques paraules, volia dir, Johan, és la primera vegada que m'ho passo tan bé provant un xató d'aquests. Sí, bueno, Charlie, yo he venido porque es gratis. Doncs jo també. Moltes gràcies, Vilanova. Salut. I força el Canut. Ah, i visca el Carnaval, hòstia!